que sigui un recurs més a poder tindre a la nostra mà. I ja per finalitzar, dir que hem trobat 3 propostes més al debat que vam fer en el nostre institut. La primera d'aquests seria una bona orientació a l'hora que els alumnes finalitzen els estudis obligatoris, o sigui, en acabar l'ESO, ja sigui per part de l'institut com per part dels professorats, que donin bona informació per cursar els cicles formatius que ells desitgen. Una altra de les propostes és que els alumnes de segon curs dels cicles formatius, ja sigui de grau mitjà com de grau superior, facin xerrades per a ser un pont de transmissió d'informació als propers estudiants que pugin als cicles. Així seria una experiència i una vivència de primera mà, ja que directament transmeteixen els que ells estan estudiant a les persones que volen fer aquell cicle. I per últim, demanaríem una remuneració econòmica ja a tots els alumnes que facin, ja sigui a primer curs com a segon, les pràctiques, perquè és un dels punts a remarcar i que en molts altres llocs ho tenen i crec que seria important poder gaudir d'això també. Bé, valorem molt positivament la creació d'iniciatives com aquesta de l'Ara és demà per tal de donar veu a la comunitat educativa i, en el cas d'avui, a l'alumnat. I, evidentment, agraïm que se'ns hagi donat la possibilitat de participar-hi i, per suposat, esperem que les propostes que surtin avui aquí, no només les nostres, sinó de la resta de companys, siguin escoltades i sobretot, aplicades. Tot i això, també voldríem proposar que en properes edicions d'iniciatives com aquestes se'ns doni un marge de temps més ampli per tal de poder treballar i debatre millor i amb més profunditat totes les ponències i així poder aportar, al cap i a la fi, millors idees. També, ja per acabar, voldríem agrair públicament a la Cristina Cardona, que és la coordinadora pedagògica del nostre centre, i l'Armand Pons, que és el nostre director, la seva ajuda i la col·laboració en tot el procés del debat i tot fins al dia d'avui. I bé, que el SUT ha pres la paraula. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Gràcies, gent del Sud. Gent del Sud. Aprofito mentre sortiu, em presento, soc el director territorial del Departament d'Ensenyament de les Terres de Lleida, Miquel Àngel. També, sapigueu, també us acompanya quan sortiu als centres el director territorial de Girona i també us he escoltat gent del Sud, la directora territorial del Sud, la directora territorial de Terres de l'Ebre també us acompanya. Bé, ara som-hi a l'Escola d'Art i Superior d'Ondara de Tàrrega. Doncs és una escola d'art, és l'única escola d'art pública del Departament d'Ensenyament que tenim a les Terres de Lleida, a l'Ondara. Bon dia. Bon dia. Després intentaré fer un capmàs de totes les propostes que vagin sortint, han sortit moltes. Aquests nois i noies de reserva s'ho han treballat, us ho heu treballat, no sé si totes seran implementables, potser l'última, no sé, costarà una mica més la remuneració de les pràctiques, però bé, com a propostes estan molt encertades i, si més no, evidencia que us ho heu treballat i molt, i el fet que ho heu agraït als coordinadors i al director així ho evidencia. Molt bé, Tàrrega, endavant. Moltes gràcies. Com bé ha dit aquest il·lustre senyor, venim de l'Escola d'Art i Disseny Superior d'Ondara de Tàrrega, de la província de Lleida. Som una escola que tenim diversos cicles i el que estem estudiant nosaltres és assistent al producte gràfic interactiu. És un cicle que es basa de 2 anys, de primer i segon, i hem vingut a parlar a veure què podem fer per millorar els nostres cicles. L'Escola d'Art i Superior de Disseny Ondara és una de les 7 escoles d'art públiques de Catalunya, l'única situada a la província de Lleida. L'oferta educativa de l'Escola Ondara és multidisciplinar. S'hi cursen les 2 branques de batxillerat artístic, el plàstic i l'escènic.
2 cicles formatius de grau mitjà, el de Forja Artística i el d'assistent al producte gràfic interactiu. Varis cicles formatius de grau superior de la família professional de les arts plàstiques i el disseny, entre els que es troben el cicle formatiu de grau superior de gràfica interactiva, el de ceràmica artística, el de projectes i direcció d'obres de decoració i l'escultura aplicada a l'espectacle. Es poden cursar també estudis superiors de disseny, amb les especialitats de disseny gràfic i disseny d'interiors, dins del marc de qualitat europeu. Els comentaris de la ponència. La imitació, l'experimentació i les vivències, la motivació i la gestió d'emocions, la interrelació amb els altres i la cooperació, les estratègies cognitives, els llenguatges, l'autonomia. Amb els comentaris que vam arribar amb aquesta ponència, la clau principal és la figura de l'alumne com el protagonista de l'ensenyament, conjuntament amb la importància de la motivació a l'hora del seu aprenentatge i la consolidació dels coneixements propis fent anar l'ús de les noves metodologies a l'aula. El llenguatge és una de les eines més importants en l'aprenentatge, ja que l'utilitzem per comunicar-nos i expressar idees. Per a nosaltres, el mode comunicatiu que expressa el professor té un valor important en l'ensenyament de l'alumnat i en el seu aprenentatge. Per tant, el llenguatge ha de ser entenedor. S'han de potenciar les habilitats comunicatives i el vocabulari en l'aula, l'ús de la terminologia específica de cada camp que s'estudia, en el nostre cas, el camp visual artístic, i fomentar les presentacions orals i la part oratòria. Què es motiva a l'hora d'aprendre? Creiem que allò que motiva l'alumne és un objectiu final, la dificultat de les coses, l'esforç. L'alumne, davant d'un repte difícil, aprèn a afrontar i superar les dificultats. Què es busca en tot això? Fomentar la competitivitat de l'escola, valorar més els resultats finals i motivar més als alumnes. La manera d'aprendre de cadascú és d'una manera diferent. És necessari orientar-lo per responsabilitzar el seu propi aprenentatge. Cal destacar la importància de l'aprenentatge com a competència i la consciència del que s'aprèn com a part de l'alumnat. Totes les competències professionals com emocionals s'han de tenir i s'ha de mantenir en la carrera del docent. Què és més important, observar i fer o escoltar i llegir? Tot està vinculat i relacionat. Però observar i fer, és a dir, experimentar, fa que visquis aquella cosa, aquell neguit, que depèn del grau d'emoció, fa que te'n recordis més o menys. Però que te'n recordis i, per tant, aprenguis. El més important, dins del procés d'aprenentatge, és anar provant coses i fer recerques sobre inquietuds. Fer-se moltes preguntes i no conformar-se amb poc. Hem de contemplar l'error dins de l'experimentació i veure'l com un aprenentatge. L'experiència sempre és personal, cadascú la viu diferent. L'aprenentatge pot ser tutorat o autònom, depèn de la persona. Necessitem un model a seguir en ambos casos. L'experiència autodidacta també funciona, però els coneixements tarden més en assolir-se. Hem de separar les experiències virtuals de les reals, ja que les reals són les més importants, però les virtuals sempre poden complementar. En l'aula creiem, els alumnes, que falten més experiències motivadores. Els alumnes voldrien més vinculacions reals, projectes reals i comunicacions amb altres escoles, sobretot per apropar l'escola a l'empresa. La competitivitat és bona si és sana, ja que ens ajuda a autosuperar-nos i és complementària de la cooperació. Tot ens ajuda a aprendre. És un pilar fonamental per a crear unes bases i assabentar-nos de la societat on vivim avui en dia i adaptar-nos dels seus canvis. És un punt de partida i una base del coneixement. Si imitem els models adequats anem més enllà d'una còpia. Ens influeixen de la manera de pensar i actuar
i ens permeten aprendre i tenir bons hàbits. En l'àmbit de l'escola s'haurien de potenciar bons i diferents exemples a seguir per a tenir alternatives per a escollir la més adient. La imitació necessita un cert grau d'admiració i motivació. En aquest sentit, creiem que seria més interessant gaudir de les visites de figures representatives del món laboral. És important imitar sabent l'objectiu final, ja que som més conscients del resultat. També és interessant fomentar el treball en equip per promoure l'autoaprenentatge. No sempre hem de ser imitadors, sinó que també hem de ser portadors d'imitacions. S'ha de tenir reptes i saber solucionar-los. L'alumne ha de ser més autònom i el professorat l'ha d'ajudar en aquesta tasca. Motiva en tenir iniciativa pel mateix autoaprenentatge i en l'autonomia. Que l'alumne vulgui tenir aquesta autonomia per aprendre sol. Les conclusions finals. El professorat ha d'estar, segons la ponència, molt vinculat d'una manera directa i activa amb el seu grup d'alumnes i actuar com a figura principal en l'acompanyament de tot el procés de formació acadèmica. Uns requisits mínims i una bona base és necessària, però nosaltres hem de tindre el nostre propi itinerari. El professorat ens pot fer de guia en aquest viatge, però tard o d'hora el trajecte final l'haurem de fer sols. Tindrem unes bases i guies d'aprenentatge que ens ajudaran a afrontar qualsevol problemàtica, o, si més no, se'ns intentarà formar per això, ja que nosaltres, com a alumnes, tenim una constant demanda i necessitat d'estímuls d'aprenentatge. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies. Heu aprofitat per fer una pràctica d'audiovisual, veig, no? Molt bé. Doncs passem a l'Institut Castellarnau de Sabadell, sisplau. A veure de Sabadell què ens aporten. Tots preparats? Sí. Endavant, doncs. Hola, bon dia a tots. Nosaltres som l'Anna, en Raül, l'Anna i en Walid i venim de l'Institut Castellarnau de Sabadell. Som estudiants dels cicles formatius de grau superior de Laboratori Clínic i Biomèdic i Salut Ambiental i hem fet un recull a la nostra escola agafant una sèrie d'idees i conceptes que pensem que són unes mesures que s'han de prendre per poder millorar el nostre sistema educatiu. Veureu que hem començat amb una cita d'Einstein, el qual deia que el geni és un 1% de talent i és un 99% de treball. I d'això en el nostre institut en sabem molt, perquè treballem molt dia a dia per poder tenir uns bons resultats. No només ser uns professionals en l'àmbit de cicle formatiu es pot menysprear, que és el que pensem que avui dia està vist. Som grans professionals i treballem a diari per aconseguir-lo. Així que esperem que amb les mesures que hem aportat per part del nostre centre siguin escoltades i es prenguin i es posem tots mans a l'obra per poder llaurar-nos entre tots un futur molt millor. Primerament, començaré jo a fer aquest punt, que a la CFCT, les pràctiques, considerem que haurien de ser
més aplicades en el món laboral. A partir d'aquests 3 punts, primerament pensem que s'haurien de millorar els convenis que tenim actualment entre institut i empresa, ja que, per exemple, en els nostres àmbits ens succeeix que potser en empresa no toquem tots els àmbits i tots els sectors que s'han estudiat. Llavors trobem 2 propostes que més o menys hem parlat entre nosaltres, que si és possible dins de la mateixa empresa, per exemple un laboratori, en el nostre cas, toqui diferents àmbits, per exemple podria ser recollida de sang, podria ser control d'aigües, etc. Poder fer una rotació en aquestes 400 hores, per exemple, que tenim en el nostre centre, per tal de poder practicar en el món laboral tots els estudis apresos i tots els coneixements que hem adquirit per tal de poder ser una mica més professionals i a l'hora d'entrar en el món laboral tenir un millor currículum que no pas haver tocat unes pràctiques de només un sector. Si no és possible perquè l'empresa potser no té tots aquests recursos, poder fer una rotació entre diverses empreses, és a dir, que de totes les hores que tenim poder repartir-les en diverses empreses que toquin diferents sectors, diferents àmbits estudiats anteriorment, per el mateix, per intentar tenir un currículum millor i una experiència més acceptable per poder entrar en el món laboral i que ens sigui més fàcil. Després trobem que el compromís entre l'empresa i l'institut, un cop s'acaben les pràctiques, es talla massa en sec i una proposta que també vam trobar va ser que hi hagi sempre contacte després d'acabar les pràctiques i poder fer una borsa de treball, sigui per exemple a l'institut, per poder entrar en aquests llocs de treball d'aquests àmbits i d'aquests sectors, ja que nosaltres ja hem agafat aquesta experiència gràcies a aquestes FCTs. Per tant, trobem que actualment el sistema de treball és un problema, ja que hi ha molt atur, etc. I això podria facilitar una mica l'accés al món laboral. I finalment, molt sovint les pràctiques que realitzem a l'institut no s'assemblen gaire o podrien assemblar-se més al món laboral. Per tant, una proposta també que tenim és que des dels centres vegin l'activitat que hi ha a les empreses de tots els sectors, de tots els cicles formatius, per tal de poder que aquestes pràctiques s'assemblin més a que al futur ens trobarem. Nosaltres, en relació a aquest punt que ha estat explicant la meva companya, som conscients... Per ajudar ho he espatllat. Ho explico mentre ho arreglem. Vosaltres veieu una cosa, però ells en veuen una altra. Per ajudar-la a veure el que veieu, la meva mà ha estat perjudicial. A l'altre, sí. Perdó. Ara sí, no? Vale, perfecte. Continuem. D'acord, en el punt que ha fet anterior a la meva companya referència, nosaltres som conscients de que les empreses agafen els seus recursos propis per poder donar-nos aquesta formació i som conscients d'ells, som conscients que estem ara mateix en un marc tant social com econòmic que és molt difícil per a tothom, però també hem de ser conscients de que els alumnes que estem treballant en aquestes empreses també tenim unes realitats. Llavors el que nosaltres proposem és que per part de les institucions hi hagin unes millors o més àmplies subvencions per a aquestes empreses que tindran els seus alumnes, futurs treballadors, molt més motivats i llavors aquesta càrrega econòmica que tenen quedaria minvada i d'altra banda els alumnes òbviament estaríem molt més motivats i ens veuríem recompensats perquè de fet no deixem de ser uns treballadors futurs i en aquest moment, que encara que estem fent pràctiques, estem exercint un treball en un puesto d'una altra persona que probablement podria estar ocupant i som nosaltres els que estem aquí. I també som conscients que existeix, com ens poden dir, que hi ha una formació professional dual on ja s'està remunerant aquestes pràctiques, però pensem que és una manera molt precària, amb la qual cosa això ha de millorar o sí o sí. I de moment, si això ho veiem com un ítem massa elevat per la situació que estem vivint, doncs almenys la gent que ha de fer uns desplaçaments per arribar a aquestes empreses on fan la formació, doncs que com a poc ens facin unes beques per lo que és el tema de transport, fins que arribem a aconseguir el que realment ens mereixem, que és unes pràctiques remunerades, perquè pensem que aquestes pràctiques són obligatòries
no és com abans, que eren unes pràctiques on era voluntari anar o no. Ara o sí hem d'anar i aquesta és la realitat que nosaltres tenim avui dia. La societat està per sota dels límits que normalment diguéssim són estàndards i la precarietat ens arriba a tot, des dels llocs de treball a les empreses, però nosaltres com a estudiants hauríem de potenciar sobretot i ajuntar-nos per aconseguir la remuneració correcta per a tots nosaltres. Vale. Una de les competències que va sortir en el debat amb més pes és la de l'anglès i la informàtica. Per posar-vos un exemple, nosaltres dos estem en un grau que encara és l'OCSE, no té anglès, estem en un grau superior i no fem anglès, res d'anglès. Sabem que l'anglès, a més, és un problema que ve des de lluny, perquè des de primària ja hi ha un problema amb l'anglès, no s'ensenya l'anglès com s'hauria d'ensenyar, ni a primària, ni a ESO, ni a batxillerat, ni a grau mig, ni a grau superior. Què passa? Quan arribem a un grau superior ens trobem el problema de que molta gent no té el nivell d'inglès bàsic per poder fer un anglès tècnic, que és el que s'hauria de donar al grau superior. Un anglès més tecnificat, amb els tecnicismes de l'ofici que vas aprendre, ja sigui de laboratori, de mecànica o del que sigui. Llavors, aquí hi ha un greu problema que és de tota l'estructura del sistema educatiu. Després, a coneixements informàtics, ens trobem que anem a les pràctiques i moltes vegades es toquen sistemes informàtics que no hem tocat res de res a l'institut, perquè no està dintre del seu currículum. Llavors, això és molt important, perquè arribes a l'empresa i no tens ni idea, però ni idea dels seus sistemes informàtics, de diferents aparells, del laboratori o de diferents aparells d'electromecànica o del que sigui. Llavors, això és un tema molt important també que s'ha de solucionar. Bueno, i en aquest punt parlarem de la càrrega lectiva dels mòduls. I un dels problemes que trobem és que a diverses unitats formatives existeixen mòduls que s'assemblen molt o que bàsicament fem el mateix. Llavors aquestes hores es podrien aprofitar i fer alguna cosa més diferent. Tot i que les competències educatives són pròpies de cada país de la Unió Europea, haurien d'existir uns objectius comuns entre tots, perquè aquestes matèries puguin garantir igualtats de competències entre tots els ciutadans. Perquè un dels problemes és que ara, per exemple, en la rama de sanitat, nosaltres ens ho vam comentar fa unes 2 setmanes aproximadament, la gent que tenia en ment anar-se'n a un altre país, formar-se aquí i anar-se a un altre país per poder treballar allí i desenvolupar-se professionalment, doncs en aquesta rama nosaltres ens trobem un inconvenient, perquè a la resta de la Unió Europea fan el mateix que nosaltres però està multiplicat per 2. Per exemple, fan 4.000 hores en un grau superior de la rama de sanitat. Nosaltres estem fent 2.000 hores i això a nosaltres ens tanca moltes portes, perquè la gent que vol sortir, vol anar-se a un altre lloc, a un altre país a viure, a desenvolupar-se, doncs per aquest motiu no pot. I un del punt també és que aquest punt milloraria els professionals amb una consolidació i preparació i això augmentaria els fluxos dels treballadors entre els països cobrint baixes de vacants en altres territoris europeus. I el que diem que no veiem coherent que hi hagin aquestes polítiques diferents entre la Unió Europea. Hi hauria d'haver un model estàndard, diguem-ne, per poder gaudir tots i tots poder desenvolupar-nos en un altre país. S'ha de planificar molt millor el programa dels cicles. Els alumnes ens ha de donar temps a estudiar i entendre i consolidar el que estem treballant, perquè molts cops tenim molt poc temps i molta matèria. Llavors nosaltres no estudiem, memoritzem, que arribem a l'examen i bum, lo vomitas todo. Llavors això al dia de demà ens perjudicarà perquè no tenim el suficient temps i el temari és molt ampli i bueno. Hi ha una falta d'informació des de l'origen.
Llavors, pensem que és imprescindible començar a donar-li la importància que tenen els cicles formatius i oferir-lo com una sortida professional. És a dir, no volem que es comencin a idealitzar de nou solament els estudis superiors. Els cicles formatius existeixen i avui a dia són una realitat en el mercat laboral, exigeixen professionals preparats i que siguin especialitzats. I els cicles formatius, precisament una de les coses que fan és això. Hi ha una desinformació, pensem, absoluta des de la base. Hi ha d'haver una millor coordinació entre pares, professors i alumnes i s'han d'exposar realment les limitacions, les habilitats, les capacitats. Hem de ser conscients que cada persona de manera individual és diferent i no sempre se li pot exigir el mateix. I un cicle formatiu no vol dir ni que siguis més ni menys, sinó que un cicle formatiu és una possibilitat de desenvolupar-te com a professional, de reorganitzar, redirigir la teva vida d'una manera propera i que realment sigui factible pel dia de demà. És a dir, tu no pots exigir-li a una persona que sigui o sí com a opció vàlida fer un batxillerat i fer una carrera universitària. No cal, perquè tothom no volem tampoc fer això. I a més, els cicles formatius, d'altra banda, també s'haurien de potenciar per totes aquelles persones que no han de per què ser joves, sinó que som grans, com és en el meu cas, i és una opció. És un ventall que s'ha d'obrir al mercat laboral i potenciar-lo. Ho hem de potenciar. No es pot quedar com un estudi minvat i secundari. Li hem de començar a donar la importància que tenen els cicles formatius i, per suposat, reinvertir en ells. Trobem que un pilar important dels nostres estudis, evidentment, és el professorat, és a dir, el que ens proporciona els coneixements, les pràctiques, que ens proporciona tota la motivació per tal de poder seguir, poder aprendre. Per tant, trobem que és molt important que funcioni bé. Llavors, trobem que nosaltres, aquests estudis professionals, ens porten, en la gran majoria dels casos, a un món laboral, a un món professional. Per tant, trobem que està molt bé que tinguin una base teòrica imponent, o sigui, important, que en sàpiguin del tema, però també trobem que és important que tinguin una experiència laboral, una experiència empresarial en el sector que estan desenvolupant, que estan ensenyant. Això ens proporciona més motivació per tal de poder aprendre, ja que veiem que la figura que ens està donant aquest coneixement té molts coneixements, té moltes ganes d'ensenyar i té molta experiència. Per tant, trobem que és un punt de motivació important. Després, la innovació a nivell tecnològic, per exemple, perquè ens trobem casos que la tecnologia es queda darrere del professorat. Llavors, que han comentat altres companys anteriorment, la tecnologia està aquí, la tecnologia la tenim a les mans sempre, telèfons, ordinadors, el que sigui, i la s'ha d'utilitzar perquè trobem que és un mètode didàctic que és molt bo per poder aprendre, sigui que ens passin informació, que ens passin articles, i també això ens pot ajudar a la motivació, perquè si volem aprendre per el nostre compte, si hem trobat articles, si hem trobat diverses informacions que es pot parlar a classe, doncs trobo que és una bona eina que es podria utilitzar i que el professorat ha d'estar en contacte total amb aquesta tecnologia. Finalment, el reciclatge d'aquest professorat és essencial, ja que si una persona que ens està ensenyant no té els coneixements actualitzats, ens pot ensenyar tot el que sap, però potser aquell coneixement és de fa 10 anys i això en el món laboral no ens servirà. Llavors és important que se li faciliti els cursos, perquè trobem molt sovint que aquests professors no poden fer cursos, no es poden formar, ja que no tenen temps perquè han d'estar ensenyant-nos, que també és la seva feina, però trobem que l'actualització és més important, per tant s'haurien de facilitar, sigui econòmicament, sigui pel temps, que es formin ells també perquè ens puguin arribar a ensenyar correctament a partir de cursos, siguin per internet, siguin presencials, siguin el que sigui. I bé, és molt important pel que dic, o sigui, el professorat és el pilar, és el que ens porta els coneixements i per tant també se li ha de dedicar un punt, no? O sigui que ells també estan en plena formació. Respecte a tecnologies, xarxes socials, totes aquestes coses, està molt bé, però creiem que és molt important, com deia la meva companya, fomentar més les noves tecnologies, l'utilització de simuladors, ja sigui en electromecànica, en laboratori, en el grau que sigui. Simuladors que siguin complementaris a les pràctiques que es fan ja al laboratori o al lloc que sigui. S'ha de fer un canvi de model didàctic
no s'ha de saber només el coneixement teòric i m'empollo tot el coneixement teòric i soc el crac. No, has de saber fer. Aniràs a un món laboral. Al món laboral és important el coneixement teòric, però també és molt important saber fer les coses ràpides, ben fetes i saber... En una classe el professor no pot tractar tots els alumnes per igual. Hi ha alguns que tenen més dèficit, hi ha alguns que se li dona més bé, llavors el professor no pot tractar tots els alumnes igual. I bueno, ha de conèixer les seves aptituds i també li servirà per elaborar un programa formatiu flexible i adequat per cada alumne a l'hora de l'empresa. I a l'hora de fer les pràctiques i tal, doncs creiem que amb totes les tecnologies que hi ha, en tot moment hauria de tenir l'alumne una relació amb el profe i amb l'empresa, ja sigui mitjançant feedback, Facebook, però hi ha molts cops que el profe firma el conveni a l'alumne i ja no en torna a saber fins que l'alumne acaba. I llavors el que demanem és un seguiment del professorat a l'alumne i que l'empresa també es vegi involucrada. Doncs esperem que aquestes idees que hem aportat serveixin per donar una mica més de llum a les carències del sistema formatiu i des de l'Institut Castellarnau us donem les gràcies per escoltar-nos. Molt bé. Moltes gràcies. Jo us convidaria, quan arribem a casa o la setmana que ve, a recuperar el primer tall de la primera intervenció, perquè ara mateix no sabia si hi havia un alumne o hi havia el director del centre parlant, perquè realment ha parlat amb molt de goig del seu centre, no? Que ja preguntava si aquí el director i m'han dit que ets el director. Molt bé, doncs continuem. El proper centre és el Pere Martell de Tarragona, sisplau. Bon dia. Hola. Bon dia. Teniu la vostra presentació aquí dins, també? Pere Martell, un centre potent, també a Catalunya d'FP, no? Sí, sí. A dins de la Universitat Laboral, ubicats? Sí, l'antiga Universitat Laboral. Molt bé. Tenim el director per aquí també, no l'he vist. Allí al centre. Perdó. Molt bé, doncs som-hi. Posa'm a la meva pàgina. Sí. Què tal? Hola. Bueno, nosaltres vam ser bastant pràctics a l'hora de fer això, per la falta del temps que teníem per preparar-ho. I, bueno, primer us explicaré una mica com funcionem. Som un institut que pràcticament tots els estudiants són de formació professional, llavors està molt encarat amb això. Tenim 50 grups de classe, per tant tenim 100 entre delegats i subdelegats que escollen uns representants al Consell de Delegats, que m'imagino que com a tot arreu, que tenen, i després tenim un Consell Escolar que transmet també la veu dels estudiants a la resta de la part educativa. Llavors, per preparar això, vam organitzar-nos un petit grup primer per plantejar la manera en com ho podíem fer i vam treure que potser la millor manera era fer 5 grups de debat, un per cada ponència de les que havíem de tractar i que cada persona dinamitzés una mica per intentar tindre la veu de la màxim estudiants possibles. Vam agafar els delegats i subdelegats dels graus superiors. Vam tractar els 5 eixos i, per exemple, un d'ells, el dels pilars del sistema educatiu, en cada un vam fer, diguem-li, una pluja d'idees de quines coses podríem canviar, quines coses es podrien millorar i us en portem un tastet. En els pilars del sistema educatiu vam parlar de orientar les famílies sobre les moltes oportunitats que ofereix l'FP.
també era una mica de donar-li un cert empoderament a la formació professional i donar-li una mica més de valor, perquè en els temps que corren potser és la sortida que més agafa la gent. També parlàvem de que els centres de formació professional fossin el referent amb tota l'oferta formativa, ja sigui de tot, des de cursos d'atur i tot tipus de cursos. Parlàvem de que hi haguessin més ajuts i beques que fossin a principi de curs, no a final o com està fet ara. Reduir o eliminar el preu públic de l'FP, perquè en els últims anys amb això de la crisi ens l'han pujat i així, no és que sigui privatiu, però és important. Parlàvem de que els horaris als instituts poguessin ser més compatibles per la gent que treballa, perquè en el meu cas, per exemple, jo treballo a les tardes i als matins estudio. La majoria de cursos es fan als matins, però per una persona que hagués de treballar als matins és una mica difícil plantejar-se estudiar segons quins cursos, si s'hauria de moure molt o... Crear uns mecanismes oberts per l'acreditació de les competències per a persones treballadores. Com abans deien de l'Institut Castellarnau de la llengua estrangera, en el meu curs jo tampoc dono anglès i donàvem molta importància a això, un anglès tècnic a tots els cicles. I més ajuts a programes de mobilitat per realitzar l'FCT, que això també ho has comentat tu. Bé, sobre l'arquitectura del sistema educatiu, a mi m'agradaria començar plantejant-vos una qüestió. A quants de vosaltres us han dit alguna vegada que l'FP és un estudi de segona comparat amb el batxillerat o la universitat? Crec que tots ho hem sentit. Quina orientació hem rebut a l'ESO o al batxillerat de cara a orientar-nos a l'FP? Jo posaré un exemple, el meu exemple. A mi se'm va arribar a dir que per anar de Tarragona a Barcelona, posant Tarragona com l'institut i Barcelona com l'universitat, s'ha de passar per l'autopista i per Vilafranca. Jo vaig dir que no, que es pot passar per les costes del Garraf també, tot i que és un camí més llarg, és un camí que porta més temps, però igual adquireixo més experiència i he de superar més reptes. Llavors crec que s'hauria de donar una orientació, desestigmatitzar la FP i donar-li el valor que realment té. També crec que s'hauria de facilitar el reconeixement de les competències professionals, perquè crec que és bastant difícil de demostrar que tu tens aquest coneixement, per tant de facilitar-te l'estudi a la FP, i que això alhora també ajudaria a evitar l'abandonament escolar, que hi ha moltes vegades, perquè si has d'estudiar el que ja saps fer, no t'agrada i al final ho acabes deixant. També crec que s'hauria de facilitar les vies d'accés per a persones grans, perquè es puguin reciclar, tornar a estudiar i aconseguir més feina. I en quant al centre educatiu, crec que que el propi centre hauria de tindre més autonomia per adaptar una mica el currículum a les necessitats que hi ha al territori. Perquè, per exemple, no tenim les mateixes necessitats a Girona que a Tarragona, no tenim les mateixes sortides laborals i crec que el currículum s'hauria de poder adaptar una mica al que tenim a la zona. Per exemple, no és el mateix muntar una instal·lació de telecomunicacions en una petroquímica que muntar-ho en una oficina. També crec que s'hauria de transformar l'FP en què fos la referència per a la formació laboral, els cursos de l'atur, crec que tota aquesta gent podrien anar a fer un FP, en comptes d'anar a un centre privat o concertat a fer una formació. I per acabar, crec que l'avaluació del centre s'hauria de fer per part de tota la comunitat educativa i no només des del Departament d'Ensenyament. Crec que els estudiants, els pares, els professors també tenim a dir sobre el centre.
Bé, el professorat, una innovació i actualització metodològica i professional adaptada a les noves tecnologies i competències digitals noves, necessitats socials i al mercat laboral actual. També una formació específica, en especial en determinades especialitats de la formació professional, incloent una fase pràctica amb professorat sènior. Bé, unes actituds i capacitats per adequar els diferents ritmes d'aprenentatge, aprofitar la diversitat de l'aula, fomentar el pensament crític de l'alumnat i també una participació de la comunitat educativa, dels alumnes, en l'avaluació de la carrera docent. Bé, referent a l'alumnat, extrapolar el model de treball per projectes a la resta de mòduls professionals del cicle formatiu, avaluar les competències reals de l'alumnat i no tant la capacitat memorística, reduir la ràtio en especial en aquelles activitats de caire més pràctic i en instal·lacions d'especial risc, augmentar les hores de tutoria i posar-les en valor, el paper de l'empresa com a agent socialitzador de l'alumne, una major implicació de les empreses en contractes de formació per als alumnes facilitant l'entrada al món laboral agafant l'experiència que després reclamen. I finalment, utilitzar les xarxes socials com una eina de difusió i comunicació i no necessàriament com una eina d'aprenentatge. Bé, això seria. Sí, i això seria tot. Gràcies. Molt bé. Molt bé, gràcies. Pel poc temps que heu tingut, Déu-n'hi-do les reflexions a què heu arribat. Molt bé. Felicitats. Som-hi a l'altre institut, Tos i Codina de Mataró. Com veieu, s'ha intentat fer un mapa de territori, de buscar centres del sud, de més cap a ponent i també del centre. Prou, podeu fer el que vulgueu. Hola. Ja vos mateixos podeu presentar. Ja vos mateixos podeu presentar. Fas un clic, sisplau. Bé, jo em dic Joan Arnau, soc cap d'estudis de l'Institut Tos i Codina de Mataró. Nosaltres no hem pogut fer el debat perquè ens ho varen comunicar molt tard. Llavors, quan els hi vàrem dir als alumnes, sí que vàrem trobar 4 alumnes, que són els que estan aquí presents, que ens van dir nosaltres podem explicar la nostra trajectòria acadèmica, quines inquietuds hem tingut, quin camí hem fet i quins problemes ens hem trobat. Dic, expliqueu-los, que la gent vegi que la FP serveix per a mucho i quin caminet heu fet per arribar on sou ara. Tots són estudiants de grau superior i han fet camins diferents. Són 4 maneres que han tingut ells d'arribar fins al grau superior i els hi vàrem dir, expliqueu-les i expliqueu quins problemes heu trobat i si us ha servit el caminet que heu fet. Passo la paraula al primer. Bé, bon dia a tots. El meu nom és Ariane Castro. Soc estudiant de Gestió de Vendes i Espais Comercials, el que ve a ser Màrqueting i Comerç. I vaig arribar aquí seguint un camí bastant llarg. Vaig acabar l'ESO i em van dir Ariane, no facis batxillerat, perquè ho passaràs molt malament. No ets capaç de fer batxillerat. Me'n vaig anar, doncs, pel camí dels cicles. Jo no sabia que era un cicle formatiu i vaig arribar allà totalment... Vaig triar a l'atzar, per dir-ho així. Vaig tirar una moneda i vaig dir o informàtica o administració, no sabia on anava. I vaig anar a informàtica, vaig dir, bueno, això dels ordinadors ha d'estar bé. Vaig parar a informàtica, el primer any em va anar fatal, no us enganyaré, em va anar molt malament, i vaig repetir. I el segon any em vaig trobar un professor que em va ajudar molt i em va motivar, em va dir, Ariane, tu ets capaç de fer les coses, tu tens el potencial, i gràcies a aquest professor doncs, vaig acabar informàtica amb una nota força bona. Vaig dir, em vull més, vull estudiar més, sóc capaç de tirar endavant.
i vaig anar a parar al CAS, perquè jo ficar-me a fer una prova d'accés, preparar-m'ho per mi mateix, no m'hi veia. I vaig dir, doncs vaig a fer un any de la meva vida, que molta gent em diu, fent el CAS perds un any de la teva vida. Jo no ho considero així. El CAS va ser una cosa molt profitosa, va servir per repassar assignatures com matemàtiques, anglès, català, castellà i fins i tot vaig fer psicologia, que jo no havia fet mai, i ho vaig trobar molt interessant. El CAS és una ajuda molt important que crec que no s'hauria de treure mai. Finalment vaig arribar a Comerç i Màrqueting i estic ara mateix a segon, i els coneixements que he adquirit d'informàtica m'han servit també al màrqueting. Per tant, fer un canvi de família en els cicles formatius a vegades pot ser fins i tot positiu, perquè els coneixements que adquireixes a un cicle els pots adaptar a un altre. I coneixements d'anglès tècnic d'informàtica i coneixements d'anglès tècnic de màrqueting, per sort, en els meus cicles hi ha hagut. I m'he quedat una mica sorprès que hi hagi cicles que no hi hagi anglès, i crec que també és una part molt important l'anglès, perquè s'utilitza per tot. I finalment, com a observació, perquè tots n'heu fet i nosaltres no ho vam poder preparar bé, milloreu el Qubit, sisplau. El Qubit és el programa per entrar a les hores de les pràctiques i la meva empresa no el sap fer servir. I es troben en una batalla constant amb el Qubit. Moltes gràcies. Bueno, jo soc la Cristina Oliva, soc estudiant de grau superior d'Administració i Finances i estic fent una modalitat de FP dual. Primerament dir que falta una orientació des de la base, com han comentat companys, perquè jo vaig acabar l'ESO i vaig dir, i ara què? Què hi ha després d'això si no vull fer batxillerat? Jo no em van dir, com el meu company, no facis batxillerat perquè serà molt dur, jo simplement no em veia estudiant, perquè vaig dir, bueno, faré batxillerat i acabaré batxillerat i que aniré a la universitat, jo tampoc sabia quines sortides tenia això i em vaig decantar per als graus. Vaig trobar un problema econòmic perquè jo volia fer un grau que era privat, només estava per l'escola privada i no hi havia... La meva situació econòmica no ho podia permetre i llavors em vaig decantar per fer un grau mig d'auxiliar administratiu. Ho vaig superar amb molt d'èxit, la veritat, vaig tenir molta ajuda per part del centre i vaig fer també formació dual. Crec que al meu centre vam ser els primers en tenir formació dual al tema administratiu i va ser una mica com de conejillos d'Índia, perquè el model que ens vam trobar respecte a l'empresa bé i respecte al centre també, però és com deia el meu company, a l'hora de valorar no hi havia la comunicació entre l'empresa i l'escola era una mica conflictiva perquè només per al programa Qubit tu valores les hores, els nostres professors ens ficaven una nota, però realment l'escola no sabia si l'empresa era una empresa qualificada per donar-nos nosaltres els coneixements que necessitàvem i que no adquiríem a classe, perquè la formació dual et donen coneixements a l'empresa i coneixements a classe. Llavors jo penso que això és una... Hem de valorar les empreses abans d'enviar als alumnes per saber si realment sortiran d'allà amb els coneixements necessaris com la resta d'alumnes de la classe. Després de fer el grau mig, jo no vaig fer el cas, jo em vaig tirar al puente i em va sortir bé. Vaig aprovar la prova d'accés pel meu compte i a l'any que ell pensa que és un any profitós, jo també ho penso i que l'hauria d'haver fet. Perquè em trobo que, per exemple, de les mates és una assignatura que reforça molt el CAS i jo ara al meu grau, per exemple, que hi ha bastantes mates, em trobo una mica fluixa. I perquè jo soc una persona que fico, però penso que és un coneixement que ha de tenir tothom i no només les persones que facin CAS. Hauria de ser una cosa obligatòria i no l'hauríem de treure. I ara em trobo al grau superior, també amb mòdul de formació dual, i res. Em sembla que la formació dual s'ha de potenciar, des d'aquí faig un cridament a les empreses perquè, és necessari també perquè veus una experiència que no t'ensenya a classe. A classe t'ensenya molt coneixement pràctic, però teòric, però a l'empresa el coneixement pràctic és necessari perquè tu veus si el que estàs fent et motiva, t'agrada, perquè ho passes a la pràctica. I també és una molt bona vida laboral i una experiència després molt valorada per altres empreses com a currículum. Bé, bon dia, jo sóc en Jerónimo Vivas, actualment estic cursant primer curs de desenvolupament d'aplicacions web i el meu recorregut és potser el més llarg de tots. Jo, primerament, quan vaig acabar l'ESO, tenia molt clar que no volia fer batxillerat, jo volia estudiar informàtica,
però fa 10 anys, vull dir que tinc gairebé 30 ja, o sigui que fa 10 anys informàtica era un grau superior. Per tant, s'havia d'entrar o bé per batxillerat o bé fer un cicle de grau mig i després una prova d'accés. Dient-ho clar, no m'agradava el cicle i no m'agradava estudiar, llavors vaig anar al món laboral, que llavors estava en auge, hi havia feina per un tubo. I fins fa gairebé 4 anys vaig estar treballant fins que l'empresa va tancar a causa de la crisi i tal. Llavors, per qüestions personals no vaig poder trobar feina, però me'n vaig assabentar que un company, un amic meu, jove, un amic del meu germà, estava cursant el cicle de grau mitjà d'informàtica i sense pensar-m'ho m'hi vaig llançar a l'aventura, sense saber ni què s'impartia ni res, vaig anar directament a informar-me i a demanar plaça. Vaig patir una mica per entrar perquè com que la meva nota de tall de l'ESO era molt baixa, era un 5 pelat, llavors vaig patir per poder entrar, però sense cap problema vaig poder entrar i un cop vaig entrar m'hi vaig trobar que només hi havia nanos molt joves, clar. Llavors dius, clar, nanos joves, molt aixelebrats, que se'n diu, un nivell de feina de cop molt intens, gairebé 10 anys sense estudiar, repercuteix molt tornar a agafar el ritme. No és impossible, només has de fer uns quants sacrificis i t'ho pots treure. Al contrari dels meus companys, jo a l'ESO també vaig tenir professors que em van dir que m'anés directament a treballar, que jo no valia per estudiar. O sigui que això és una cosa que mai li pots dir a un alumne. Al meu institut me'n vaig trobar tot el contrari, tot el contrari. Inclusivament, a segon, jo ja tenia un projecte de treball en el qual estic treballant ara mateix mentre estudio en un portal web. Llavors, els meus tutors, tots i cada un d'ells, m'han dit com poder avançar en aquesta empresa i què estudis necessito per poder-la sostenir jo mateix sense, com que ara no tenim diners per contractar gent, per fer-ho tot jo mateix, per fer-ho autònomament. Llavors, jo voldria afegir a aquesta experiència que la programació és una cosa molt abstracta, per dir-ho d'una manera. El portar tant de temps sense estudiar, com diu el meu company, el cas és molt important, refresca coneixements que et calen, llengües, sobretot matemàtiques, anglès, són coses molt imprescindibles en el dia d'avui. Per tant, el cicle, concretament en els cicles d'informàtica, el grau mig, m'agradaria que implementessin així una UEFA, encara que sigui, de programació per no anar tan, com se diria, a cegues, no? Una UEFA? Una UEFA, un mòdul... Unitat formativa. Una unitat formativa, perdó. Del que fem cicles i parlem. No, sí, una UEFA. Una UEFA, la Champions, la UEFA... No, la UEFA, no. Una unitat formativa que et doni una petita orientació, perquè pràcticament, quan surts del grau mitjà d'informàtica, en algun moment et trobaràs programació. En algun moment, per fer qualsevol cosa, et trobaràs programació i és bo que et doni una petita base. Això vull compartir amb els meus companys que han dit abans, la importància de l'anglès des de P3. Des de P3. Jo soc de l'EGB, jo vaig començar a l'EGB, imagineu-vos, o sigui, a mi l'anglès me'l van donar a tercer de primària, el hello i el goodbye, o sigui que és un tema molt seriós que s'ha d'implantar ja i s'ha de millorar, perquè si no després repercuteix molt en els estudis quan avancem, no? La meva experiència acaba aquí, dono pas al meu company, moltes gràcies. Buenas, yo soy Joan García, exalumno de TOS Ecodina, y a diferencia de mis compañeros yo accedí al grado superior de Administración y Finanzas a través del bachillerato. En el grado superior me ofrecieron la oportunidad de realizar las prácticas en el extranjero y yo, bueno, me acuerdo en aquel momento que levanté la mano sin pensármelo. Fui valiente o no, pero luego más adelante me vino
no sé, me vino el miedo, pero bueno, al final acabé yendo y la verdad que en general estoy muy contento de la experiencia. Fui a una empresa muy grande de Alemania. Tuve suerte porque tampoco se había estudiado mucho la empresa. Esto sería algo que se debería hacer más en los grados superiores, estudiar las empresas a las cuales envían a los alumnos, porque también tengo conocimientos de amigos que también han hecho grados superiores que les mandan a unas empresas que solo buscan a trabajadores máquinas para trabajar y luego cuando acaban cogen a otro y ya está, no les interesa otra cosa. Pero bueno, yo en el Erasmus tuve suerte, hice algo totalmente diferente a lo que había estudiado, que mucha gente diría que es algo negativo, pero a mí me sirvió porque ahora yo he cambiado. O sea, yo he hecho el grado superior de Administración y Finanzas y allí hice Marketing, ¿vale? Ahora, el año que viene, quiero cursar un grado universitario de Marketing, porque la verdad que me gustó mucho y me interesó muchísimo. Y bueno, el Erasmus, tanto a nivel social como a nivel laboral, estuvo muy bien. Hice muchos amigos. La única pega que encontré es la beca, ¿no? Porque creo que se debería mirar en el sentido de que no es lo mismo enviar a alguien a Alemania que, por ejemplo, a Italia o Portugal. Creo que todos los que hacemos el Erasmus con el grado superior recibimos la misma cantidad y yo creo que eso se debería de mirar. Bueno, tuve suerte también con la empresa porque me dieron una bicicleta y parece coña, pero me ahorré 180 euros en transporte, así que hay que valorarlo siempre positivamente. Estoy muy contento de esa bicicleta, encima me hizo perder kilitos. Y bueno, eso era todo del Erasmus, mejorar la subvención que te da, porque creo que no es suficiente. Muchas gracias a todos. Molt bé, moltes gràcies. Però prepareu, si em permet. És un recurs, com molts dels recursos que té el sistema educatiu, per atendre el que surt de l'ordinari. I les aules hospitalàries atenen a nois i noies que per circumstàncies determinades tenen problemes de salut i si no és el cas de fer una atenció domiciliària han d'estar internats en un hospital, i en els hospitals catalans públics tenim aquest recurs de l'aula hospitalària per poder continuar el seu lligam amb els centres, amb la formació, per aquest impàs de temps que està malalt, fins que no recupera i torna al centre, aquests professionals fan aquest enllaç d'aquests nens, nenes, nois, noies. És així? Perfecte, però... Molt bé. Sí, però tant el clic i va fent. No, ja està. Sí. No, ja ho veien bé. Ells ja ho veuen bé. Ah, vale, perfecte. Endavant, Roser. Les tecnologies. A veure, a molts de vosaltres ara és com un canvi totalment... Fem un... no? Perquè he estat escoltant totes les vostres ponències, explicacions, clar, estem al món de l'AFP, comentàveu que és un món que a vegades, des que pugem de l'ESO, costa a vegades dir què fem, cap on anem i tal. Doncs ara us vull posar al davant aquesta visió de dir a sobre estem malalts, no? A sobre estem malalts i hem de veure què fem amb la nostra vida, cap on tirem. Una mica és un repte molt fort i molt personal i una mica és la meva feina, no?, en aquest aspecte. I em van demanar la col·laboració una mica perquè molts nanos o molts xavals, joves, nens, des de 3 a tantes anys, han de passar per aquests moments, no? Llavors em deia, explica una mica quina és la... Hauria sigut ideal que pogués venir un xaval, penso igual com vosaltres, no?, que hagués passat per una experiència, però bueno, vinc jo en representació de tots, Vale? I una mica intentaré explicar-vos què és una aula hospitalària o com funcionem a nivell global les aules hospitalàries. Aleshores, primer de tot volia diferenciar-vos què és l'educació en un àmbit hospitalari.
aquí entrarien com dos vertents, el que és l'aula hospitalària en si i els hospitals de dia per adolescents o per xavals en aquests moments, que segur que a vegades heu tingut companys que han passat per una o una altra experiència. L'aula hospitalària seria més amb el... Tenim una malaltia física i quan hem d'anar a l'hospital de dia és perquè tenim una malaltia més de tipus mental. Aleshores són fases de la nostra vida amb les quals hem de passar i hem d'anar superant. Jo intentaré ser breu, però explicar-vos així, ja que és un món una mica desconegut, una mica d'on va començar tot això, què són les aules hospitalàries, com es treballa i després, ja que estem amb això de l'educació de les demà, una mica plantejant-se com algun repte, una mica de dir, anem pensant sobre això, és que potser nosaltres que hi hem treballat i veiem més algunes coses que vosaltres de lluny no hi heu tingut que passar. A veure, l'aula hospitalària, el seu origen és de... Se'n parla molt clarament el 1986 a la Carta Europea dels Drets dels Infants Hospitalitzats. Aquí ja es diu, els infants hospitalitzats tenen drets i entre aquests tenen l'educació. A Catalunya funcionen les aules com un conveni que es fa entre el Departament de Salut i el Departament d'Educació. La més antiga que tenim a Catalunya és del 53, que es va fer a Manresa, a l'Hospital Sant Joan de Déu, i la darrera que s'ha fet és a Lleida, a l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida. Entre aquí, al mig, en som 9 en tot el territori català i són els hospitals més grans, els hospitals de referència, on van a parar els nens amb malalties importants. I direu, i què són? Doncs són espais educatius que donen suport i que afavoreixen la continuïtat d'aquests aprenentatges que hem iniciat al nostre centre d'origen. Normalment estan vinculats al servei de pediatria i agrupem o agrupen edats des dels 3 anys fins als 16 o més endavant, a vegades, perquè ens trobem amb xavals de 17-18 anys que a vegades estan fent aquests cursos. Us he posat algunes imatges perquè així us podeu una mica aterrar una mica de realment, com que és un món tan diferent, com ens trobem. Què considerem que ha de ser una aula hospitalària? Doncs un lloc on s'estimuli bastant a l'aprendre, allò que diguem tant, ser capaç d'un mateix aprendre, i també que degut a que penseu que és un dret que tenen els nois quan estan hospitalitzats, però no és una obligació, per tant és un dret. Tant a vegades és treballar que sigui un lloc ple de possibilitats on es trobin a gust i amb ganes de tornar, evidentment, i on uns amb els altres hi hagi aquesta cohesió on un aprengui de l'altre i l'altre aprengui d'un sense deixar de fer aquest coneixement bàsic a l'aula. Com us he dit abans, estan normalment situats a la planta de pediatria, però és important diferenciar una cosa, que a vegades parlem d'aula hospitalària i ens pensem que és a l'espai, com la nostra aula de l'institut o d'on estem cursant. I aula hospitalària s'entén com tota la tasca que fa el docent destinada en aquest aprenentatge o en aquesta manera de donar-li un caire educatiu a tot aquest entorn hospitalari. Per tant, tant és l'aula, que sí que n'hi ha, normalment tots els hospitals, com cadascuna de les habitacions on els nanos a vegades no poden sortir, com els espais de passadissos i tal. És a dir, és la feina que fa el professional en tot aquest àmbit. Que l'atenció dels nanos es faci, o dels nanos o dels nois, jo aquí he posat imatges de nens, però ja t'he dit, hi ha xavals, com que estem entre vosaltres, de totes les edats. Es faci en un lloc o un altre depèn, evidentment, de les prescripcions dels facultatius. Diuen, avui no pots sortir, avui pots sortir, una mica és això. I tu has d'idear-te una mica fer que tota aquesta programació que tens, adequar-la en el moment per al que estan passant. Perquè sobre la idea, quins objectius té una aula hospitalària, com qualsevol centre escolar? Doncs en té, jo diferenciaria 3. El primer i el bàsic és garantir la continuïtat d'aquests aprenentatges escolars. No hi són al seu centre, han de seguir els estudis a on? A l'hospital, en aquest cas. I 2 més, que els aniré desgranant, que és l'altre, ajudar a entendre què li està passant, la malaltia que té, i després tot aquest entorn hospitalari en el que està convisquent en aquests moments. I un altre, que no per menys important, que penso que és bàsic, és el donar suport als alumnes i a les famílies en aquests aspectes afectius i emocionals. Molts de vosaltres dèieu que important és, s'ha dit també a la xerrada inicial, si heu estat alguns de vosaltres, el de les emocions, una cosa que t'està passant, si tu no entens el que t'està passant o no ho vius com una cosa que t'està passant, evidentment no podràs aprendre res, perquè allò t'està ocupant molta part de la teva forma d'estar. Aleshores, aquest primer gran objectiu de garantir la continuïtat dels aprenentatges, com ho fem o com ho faig, jo en el cas, perquè jo no he dit, he començat una mica així per sobre, però ja m'ho has presentat ell, allà a Can Ruti, a l'Hospital Germans Trias, érem 2 mestres, però amb retallades i tal ens hem quedat una, i ara sóc jo sola. Aleshores, com ho faig en aquests moments? Doncs per garantir aquesta continuïtat dels aprenentatges, què fem? Doncs com faria qualsevol professional de l'educació, planificar el procés educatiu de l'alumne amb el centre d'origen d'on ve i després establir aquests contactes freqüents amb el seu mestre o amb la seva escola d'origen perquè no perdi aquest fil de continuïtat.
és molt important, i des d'allà ho fem, és la implicació de les tècniques TIC. Ara ja no és com abans, que els hospitals estaven aïllats, que no ens vèiem i tal. Ara tothom té el seu... Tenim Facebook, tenim no sé què, tenim moltes xarxes que des de l'habitació es comuniquen, però com a escola també tenim el correu electrònic, tenim la ràdio, tenim moltes coses que jo intento que el xaval, mentre està a l'hospital, també tingui eines noves i que després, quan es torni a incorporar, pugui aprofitar allò que ha après. No només el seu currículum, sinó que també ompli el seu currículum perquè després, quan arribi allà, també tingui altres coses que pugui aprofitar. Si veieu, doncs una mica perquè pugueu veure una mica les imatges. Fem ràdio, intentem fer el màxim que podem. Llavors, una cosa que potser molts de vosaltres ho sabeu, els nanos que estan a l'hospital i estan atesos per mi, que sóc la mestra, o qualsevol altra mestra dels altres hospitals. Però hi ha vegades que el nen no passa de l'hospital a l'escola directament i diu, ostres, ja estic bo, me'n vaig a l'escola l'endemà, no és així. Per tant, les malalties aquestes cròniques o greus normalment passen per un període hospitalari i després passa un temps, llarg temps, amb el qual encara no es poden incorporar a l'escola d'origen o a l'institut. Per tant, aquest temps, el Departament d'Educació aquí a Catalunya ja han fet una pensada, que és el fet de tramitar una documentació que es demana perquè tinguem aquesta coordinació entre el mestre de l'aula ordinària i el de l'escola d'origen, que ja ho fem a l'hospital, però quan aquest nen passa estones a l'hospital i passa estona a casa, què passa? Que clar, evidentment perd, no? Però s'ha creat que amb aquesta documentació es busca un mestre d'atenció domiciliària. Aleshores, hi ha un mestre d'atenció domiciliària que s'encarrega una mica de coordinar-nos, i a partir d'aquest moment ens coordinem tots tres per tirar endavant el currículum d'aquest xaval fins que es pugui incorporar a l'escola. L'altre objectiu que havíem dit que és ajudar a entendre la malaltia i l'entorn hospitalari. Com ho fem? Doncs evidentment ajudant a identificar els elements més rellevants de la seva malaltia, fem entrevistes a metges, hi ha diverses coses que sempre intentem donar-li voltes perquè faciliti aquesta estada del xaval a l'hospital i que aprengui coses. També tenim un blog on anem penjant a vegades coses que fan els nanos i a més aquest només de malalties en què parlen, que a vegades diu jo tinc no sé què, jo tinc no sé quantos, ell pot mirar i pot fer activitats sobre això, és que també penso que és interessant. També a través del joc, a través de fitxes, a través de bingos, el que sigui, mentre el nano entengui una mica què li està passant i sigui capaç també d'una mica treure aquestes coses. I després donar l'oportunitat de compartir sobretot aquestes pors i aquestes angoixes que el xaval quan està passant per aquí li passa. El fet de poder estar en grup i poder compartir amb altres nens que els hi passen coses, entre ells es veu, què et passa a tu, què et passa a tu? Nosaltres com a mestres sempre deixem els nanos protagonistes, que ells expliquin el que creguin que s'han d'explicar i nosaltres estem allí de mitjancers. Jo mai de la vida explico res si els nanos no volen o no volen, són ells mateixos a vegades més vitals, més allò que diuen les coses són així, em passa això, i ells mateixos són més directes que nosaltres en moltes coses. Després, ja ho veieu, a l'hospital el que intentem sempre és que l'aula no sigui un element aïllat, no és una escola dins un hospital, sinó que està integrada en tot l'entorn hospitalari i intento jo com a mestre que aquest entorn arribi els metges, el personal, l'administratiu, una mica tot i visquin una mica part d'aquesta vida dels nens a l'hospital. I el tercer objectiu que dèiem que tocava a l'aula hospitalària és aquest de donar suport a l'alumnat i a les famílies amb aquests aspectes afectius i emocionals. Us he volgut posar un email, n'hi ha molts o n'hi ha maneres, perquè dius, i com avalues tu que això arriba a les famílies o que tu tens aquest suport? A part que tu vius cada dia, moltes vegades això és enviant correus amb agraïment que realment això estan allà. Jo soc mestra, no soc psicòloga, soc psicòloga però no tenia res a veure, però vull dir, estic allí per recolzar el coneixement dels nens, però el nen està contínuament amb la seva família. És molt important entendre això, perquè a vegades anem a l'escola, vosaltres aneu a l'institut, i aquí vosaltres, la família queda allà, i nosaltres ens quedem ara aquí. Però allà a l'hospital és el nen com su família, el nen no està sol en cap moment. Per tant, si tu vols treballar amb el nen i arribar amb el nen en un intente, has també d'arribar a la família, perquè si no, aquesta comunicació no és d'allà. I una part molt important d'aquest suport emocional és explicar a les famílies, despreocupeu-vos pel tema escola, que això és el primer que preocupa a vegades quan te troben una malaltia important. Ostres, i ara el nano o aquest xaval que estava acabant quart d'ESO o que havia de començar el batxillerat o que ha començat el batxillerat i ara què faig o tal. Tranquils, preocupeu-vos pel vostre xaval, que aquí estic jo o hi ha un mestre, perquè pugui una mica fer aquest seguiment del vostre fill, en aquest aspecte. Per tant, és una... A la família veus que realment els baixa el nivell d'angoixa, que penso que és molt important i que de vegades això no ho sabem, si no ens passa a nosaltres.
Llavors, com fas participar els nens i a les famílies d'aquesta part educativa, sobretot en la part lúdica, és important, perquè vols interaccionar pares i nens fora de l'habitació i això és important per ells, no? I això, i entendre aquestes activitats que propicien que aquesta part emocional vagi sortint, no? I vagi fluint, no? Que puguin participar de coses, fem la castanyada, fem festes, igual que faries en un centre ordinari o en un institut, que se celebren els carnavals i tal, doncs intento que l'escola, evidentment, dinamitzi això a l'hospital. Com ho treballem? Doncs com a qualsevol institut. Hi ha una metodologia de treball que la diferència és que aquí jo tinc que agafar la metodologia de cadascun dels centres d'origen que m'arriben els xavals, no? És a dir, si us treballen d'una manera, per passar una temporada a l'hospital jo no canviaré la manera, però sí que introduiré una mica, obriré aquest ventall, però treballaré amb la metodologia més o menys que estan fent servir el seu centre, perquè ja s'ha d'incorporar quan passi la malaltia, no? Llavors hi ha una programació anual de curs i jo és la meva manera de treballar a la meva aula hospitalària. Després aquests objectius són per totes les aules hospitalàries en general, però cadascú ho fem com podem, depenent de l'hospital també on treballem, que llavors tens unes possibilitats unes altres. Jo, com que tinc nens des de malalties lleus a malalties greus, evidentment són estades curtes o estades molt més llargues. Per tant, he de tenir eines per tots els xavals que tinguin allà. I el que em va molt bé és sempre agafar un eix d'interès que em permet que a partir del mateix objectiu ho treballem de moltes maneres diferents. No és igual un nen d'infantil que un nen, evidentment, de secundària o inclús de batxillerat, que no són meus, però que si són nens crònics, evidentment, jo el que sí que faig és posar-me en contacte amb l'institut d'on és i a vegades m'he trobat amb xavals fent treballs de recerca inclús a l'hospital mentre estan passant la malaltia, no? I aprofitant això i donar-los el recolzament simplement d'aquest traspàs entre escola i institut. El diàriament és una loteria, perquè tu saps els nanos crònics que tens, els saps, no saps com es trobaran quan arribis a dalt, perquè cada dia és una sorpresa, però sí que tens els nanos que s'incorporen dia a dia, que van, que venen, que són més lleus i que en el nostre hospital també passen per l'aula. Per tant, el tema flexibilitat a nivell d'aprenentatges, d'ensenyament i de manera d'entomar aquestes coses és el màxim exponent, en el meu cas. Ja per anar acabant, comentar-vos això, que una aula hospitalària dins un hospital que no esdevé un element aïllat, que ha d'estar sempre integrat. I aquí on veieu que hi posa nens hospitalitzats és que el nen, com a tot arreu, com als instituts i tal, ha de ser al centre, perquè per amb ell va dedicada a tot l'aprenentatge, com a estudiant, com a nano, com a el que sigui, però tenint en compte que contra més ens coordinem els que anem o tenim una relació directa amb el nen, doncs molt millor per ell. I llavors penseu que aquí intervenen des del personal sanitari, des de la part d'educació que estaria amb les mestres, a la mestra que estic jo, a tot el tema del voluntariat, la família, i després si a més tenen psicòleg a part tots aquests, doncs tots aquests intervenim amb el mateix nen. Aleshores, el nen ho ha de viure com una cosa que, el que us deia abans, contra més coordinats estem, més ell rebrà una força més directa amb tot el que està treballant o està passant en aquest moment. I després ja, per acabar, sí que volia el que us he comentat. Hem anat dient, jo he sentit la ponència d'aquest matí a les 9 allà, ho he sentit a vosaltres, i llavors és com dir, què passa o què creieu o què creiem nosaltres que potser hauríem de donar-li una mica de voltes. Jo la solució no la tinc, però sí que veig que hi ha coses que li hauríem de donar una volta. Per exemple, què passa amb els nens amb malalties rares o cròniques? Jo penso que hem solucionat coses, Déu-n'hi-do, perquè per això estan les aules hospitalàries, llavors mentre s'han anat a l'hospital, tot el seu currículum queda una mica lligat, treballen amb mi, arriben a casa, tenen el nostre domiciliari, treballem conjuntament, el seu currículum s'adapta, no per això se li regala, s'adapta, però aleshores ja està, ja he acabat el temps. M'he controlat jo sola, ja mateix ja acabem. Perfecte, sí. Doncs aleshores, què passa? Aquí serien nanos que realment tenen una escolarització molt intermitent i aquests nanos no consten enlloc. Jo tinc nanos que van passant per l'hospital o que els estic veient per l'hospital des de fa 5 anys, i són malalties d'aquestes que estan a l'escola un dia, estan temps a fora, no estan a l'hospital, no sé què, i la seva educació, el seu aprenentatge, evidentment, se'n ressent. Aleshores, què passa amb tot això? Una altra cosa és, quan el mestre domiciliari, quina formació té el mestre domiciliari? En aquests moments cap específica.
Aleshores, són mestres que ens apuntem a les llistes i li ha tocado, s'apunten perquè creuen que poden ser capaços, però el departament no té cap mena de... Són mestres que penso que són molt importants, perquè estan treballant directament amb un nano malalt i a més amb un entorn que els hi és aliè, que és la casa d'aquell nano. Per tant, han de tenir una mica d'eines, perquè si no ho passa malament. I a més s'han de coordinar amb l'institut o amb l'escola quan són nous a vegades, no? I diuen, és que l'institut me dicen, te podran dir no sé què, però tu has de fer no sé quant. És que jo, clar, no sé, no? Aleshores és que cada vegada que ve un mestre domiciliari nou, a vegades has de tornar a formar-lo, tu des de l'aula hospitalària, que no és la teva funció tampoc. I després, també, pensar, ja per últim, com incorporem el nen a l'escola d'origen després d'una temporada de no haver anat a l'escola, no? A vegades passa un any i mig que el xaval no ha anat al seu centre i l'hem d'incorporar. Com es fa això? Nosaltres ho fem com ho estem fent, però no hi ha cap protocol que digui, és ideal que estiguin 15 dies o que estiguin tal. Penso que és una cosa que l'apunto aquí perquè ho anem pensant. I ja està. O sigui que moltíssimes gràcies, això és el que ens queda per pensar. Moltes gràcies, Roser, per aquesta visió tan clara de la tasca que feu els professionals de l'aula hospitalària. Jo us puc dir que conec, evidentment, la de Lleida, que són gent que està feta d'una pasta especial, els professionals que estan a l'aula hospitalària, perquè ja és complex i estimulant fer de mestre, però amb una aula hospitalària per l'entorn escaient encara molt més. Gràcies. Bé, reservo 3 minuts d'entrada. Gràcies a tots i a totes, perquè hem anat, allò és la 1 i havíem d'acabar a la 1, per tant, fantàstic. Després, ara intentaré fer un campmàs de totes les propostes que s'han dit, a veure si ho compartiu, perquè així, si sóc capaç d'en un minut o dos aglutinar-ho tots, en sortim amb les mateixes idees. I intentar aglutinar-ho mentre fer l'exercici d'escoltar, apuntar, organitzar, i no dona pel que dona. Però he aglutinat en dos grans blocs les propostes i reivindicacions que fèieu. D'una banda amb un vessant més pedagògic i de l'altra amb un vessant més d'organització. Organització de centre o de sistema. Han sortit el tema de la personalització de l'aprenentatge, el tema dels idiomes, és estratègic, que hi hagi més presència de l'anglès per raons òbvies, la innovació que sembla que entren més a les escoles, aquest moviment d'innovació, etc. També ha d'arribar a la formació professional i treballar en projectes, perquè evidentment és molt més estimulant que no pas fer les classes ordinàries, donar valor als valors, a les tutories, perquè al cap i a la fi les persones, els treballadors són persones i hem de treballar també amb uns valors i ens allargaríem els valors. Donar més importància a les noves tecnologies també, de fet estem en ple segle XXI, l'AFP ha d'estar, i si volem el país que volem, han de ser capdavanters i treballar amb noves tecnologies i hauria de ser no un plus sinó un per defecte. En temes d'organització han sortit moltes coses, jo no les valoraré, evidentment, jo només les descric perquè no és l'objectiu. La flexibilitat en els horaris dels propis centres, un tema entenc que és de centre, la durada dels cicles, hi ha hagut moltes referències a la Unió Europea, som europeus i per tant tenim referències a Europa en la durada dels cicles formatius, en el suport en els intercanvis, en els projectes Erasmus, ha sortit el tema dels diners també ha sortit, el tema dels diners en què l'alumnat pugui remunerar pràctiques, per un apunt, és igual, no el faig. També remuneració en el tema de les beques i acordar-les en funció, intentar entendre en funció del nivell econòmic dels països receptors. També que les empreses poguessin rebre en la forma de subvencions o aportació directa econòmica el fet d'assumir aquest alumnat en les pràctiques d'empresa, relacionant amb les empreses, millorar l'anàlisi de les empreses que acullen joves en pràctiques, perquè s'adigui millor l'objectiu de la pràctica i realment tingui clar l'empresa què ha de fer.
També en les empreses, evidentment, un paper fonamental és el tema de la formació dual. Fa 4 anys que tenim, 5 anys ja que vam implementar la formació dual, i per a les empreses, evidentment, tenen un paper clau, com a les pràctiques, però amb la dual encara més, hem de fer aportació econòmica, però encara és millorable, i aquell conillet d'Índies en aquella noia suposo que ara ja ho ha arreglat el Pere Martell, segur. Molt bé, reducció també a nivell econòmic, reducció de les taxes a grau superior. També un tema important, tot el tema de la millora de les acreditacions i reconeixements de la formació, sobretot per joves com el Jerónimo que tenen l'estímul de tornar, que potser no han de passar les 2.000 hores per fer un cicle, que potser només amb 1.500 o 1.200 ja n'hi hauria prou, perquè té una expertesa acumulada a la motxilla formativa. Que els centres també esdevinguessin, els centres d'FP esdevinguessin els referents de la formació professional, no només de la bàsica o de la inicial, sinó del que entenem tot el món formació professional. I crec que m'he deixat 2 coses expressament, van molt lligades. Una és l'orientació i l'altra és el prestigi. L'orientació molt millorable en secundària i la dignificació, la reivindicació de la formació professional en general. No m'hi estenc, veig cops de cap, gràcies. I aquí ho deixarem, hem de buscar estratègies, evidentment, perquè el nostre país, si ha de ser alguna cosa, ha de ser tecnològic, innovador, emprenedor, amb autoocupació, i evidentment això passa per tenir una formació professional potent. Molt bé, he intentat resumir, m'he deixat moltes coses, ho he fet molt malament, però aquest director territorial no dona per a més. No he acabat. Qüestions d'ordre. Els que heu intervingut teniu lloc reservat preferent ara a la sala, Àgora. Després, l'Ares demà no s'acabi avui. Continua viva aquí, al Facebook, al Twitter, a la pàgina web del Consell Escolar de Catalunya, el Consescat. I recordeu-vos que el dia 25 hi ha la darrera jornada, que és la cloenda de les 3 jornades presencials. Aquesta és la tercera de les 3 jornades presencials, i el dia 25 hi ha una darrera que agruparà totes les 3. Per tant, també convidar-vos a la participació directa presencial o indirecta a través dels mitjans, de les xarxes o d'internet. Ara sí, som-hi i agafem lloc. Els centres tenen marge d'adaptació, horaris, etc. Els centres propis, els propis centres. Després hi ha alguns àmbits que no depenen de l'administració catalana, perquè